Sí, no, però escolta, és una sorpresa, no sabem si és de xocolata blanca o negra. Va, després ho celebrem com cal, Va, sí, que 8 anys no es fan cada dia. No, sí, aviat seràs tan alta com jo, sí, ja sé que t'agradaria. Va, que vagi bé a l'escola, carinyo, fins ara. No, sí, esclar que t'estiraran de les orelles, dona. Va, un petó, Clara, filla, fins ara. Adéu, et deixo, adéu. Hola, Laia, bon dia, digues. Bon dia, Roger. Escolta, que et truco per confirmar-te la reunió que ha d'haver una client. Tindràs començat a la 1. Et va bé? Sí, no hi ha problema, tranquil·la. Molt bé, gràcies. Ai, per cert, que he vist que has penjat una foto de la cara a les xarxes. No tenim ja, no, amigo. Sí, gràcies. Tu passa el temps ràpid. Escolta, ens veiem a l'estona. Molt bé, ens veiem, va, fins ara. Adéu. Què diu el Dani? A veure... Mail del president, a veure, Gerard, què dius? Urgent. Molt bé, és una nova eina tecnològica en el desenvolupament agrari, agrogès, i el treballador s'haurà d'inscriure i registrar-se clicant en el següent enllaç. Gerard, president, molt bé. A veure... No, però... Merda, però què he fet? No. Què vol dir que s'han encriptat les dades? No pot ser. Com recuperar els fitxers? Però què dius? Com que he de pagar? Però no, merda. Escolta'm una cosa, Laia, acabo de rebre un missatge dient que s'han encriptat les dades. Què vol dir això? Sí, Roger, sí, no pot anar a la filtració de dades. Però com? Es veu que algú ha anat a l'internet de l'empresa i ha passat l'accés als comptes. Com? Però com ho han fet, això? Que han enviat un correu fraudulent a tots els treballadors, a tot matí, a el president i... Merda, jo també l'he rebut. Escolta'm, però han segrestat totes les dades de l'empresa? Sí, Roger, sí, ja ens demanen un rescat. No, merda. Roger, per cert, és possible que tinguem accés a la informació personal dels empleats, Vull dir que si has utilitzat alguna contrasenya habitual, canvia-la per mateix, Roger? Sí, ara ho miro. Gràcies, Laia, gràcies. Merda, però si he posat la mateixa contrasenya que tinc a tot arreu. Clara 2016. No, però... Sí, digues, carinyo, digue'm, amor. T'has pensat un anunci d'una caja de postres al teu perfil a la xarxa? No, jo no, per què? Espera un moment, espera. Merda. Escolta'm una cosa, m'han hackejat el compte, no hi puc entrar, no hi puc accedir. Escolta'm una cosa, cancel·la els comptes bancaris, canvia la contrasenya dels mails, de les targetes, canvia totes les contrasenyes. No, merda, no. Hòsties. No, però per què? Què hagués passat si haguessis pogut preveure aquest atac i neutralitzar-lo abans que comencés? A la realitat, pel Roger i la seva empresa, aquest atac cibernètic ha estat devastador. I han hackejat el servidor de l'empresa. Has pensat un anunci d'una caja de postres al teu perfil? Jo també ja no. Però en la ficció
educació, les possibilitats són infinites. I les segones oportunitats poden canviar el decurs de la nostra història. Sí, Clara, filla, sí, escolta, va, que vagi bé a l'escola, carinyo? Adéu, adéu, adéu. Va, et deixo, adéu, adéu. Hola, Laia, bon dia, digues. Escolta, que a tu puc confirmar-te la reunió d'avui amb el client. T'ho dic que s'ha començat a la 1. A tu va bé? Sí, no hi ha problema. Perfecte, doncs ara s'ho confirmo. Molt bé, gràcies. Ai, per cert, he vist que has penjat una foto de la cara a xarxes. Sí, vull dir. Gràcies, no, el temps passa... Escolta, ens veiem a l'estrà. Molt bé, parlem després, va, fins ara. Adéu, adéu, adéu. Era un mail del president que diu en Gerard, una nova eina tecnològica en el desenvolupament de la... Sí, el treballador haurà d'inscriure's en el següent link aquí baix. Espera un moment, a veure aquesta adreça, Gerard, però si la D de Gerard és una C i una L, no? No, aquesta no és l'adreça seva. Laia, escolta'm. Digues. Escolta'm una cosa, que acabo de rebre un mail del Gerard, però crec que és fraudulent, No, si te'l mires bé, no coincideix amb el seu mail. Vull dir, han canviat la D per una C i una L, vull dir, han canviat els caràcters, el mail és fals. No, sisplau, avisa a tothom que ningú obri aquest mail i encara menys que cliquin a l'enllaç, Vull dir, podria ser un tema desastrós. És un tema de seguretat, d'acord? D'acord. Sí? Doncs ara activo el protocol de seguretat i per la seguretat. Molt bé, perfecte. Va, fins ara. Amor, no t'ho creuràs tu, però hem estat víctimes d'un ciberatac a l'empresa. De veritat? Com? No, han enviat un mail a nom del president, però bueno, per sort ens hem donat compte a temps. Escolta'm, estava pensant que millor que canviéssim les contrasenyes, no pot ser que tinguem només una sola contrasenya per tot. Jo tinc Clara 2016 i la nena avui fa 8 anys, vull dir que és molt fàcil d'endevinar. Tu, jo ara vaig a buscar el pastís, tinc un dinar amb els de l'empresa i després vaig cap a casa, Va, t'estimo, fins ara. Fins després. En l'actual era digital i tecnològica, protegeix-te. Actualitza el teu telèfon mòbil, navegador i aplicacions de forma recurrent, així com els protocols de seguretat i antivirus. Activa contrasenyes segures i diferents per cada plataforma. Corrobora la identitat dels correus poc habituals. No cliquis en enllaços sospitosos i tingues cura d'allò que publiques a les xarxes. Evita l'ús del wifi públic. Assegura l'avui. Protegeix el demà.